15, 10, 5, 5, 4, 3, 2, 1, endavant, 50, dreta 6, per esquerra 8, per dreta 9 menys, per esquerra 8 fora, ojo frenant, 30, esquerra 4 rodona, sobre a 8, aguantar, i frenant en 40, dreta 4 tard, aguantar, per esquerra 5 més, sobre a 8, aguantar, frenant poc, 30, dreta 5 llarga rodona, situar, i frenant en 40, esquerra 3 tard, 40. Situar, dreta 5 tard, aguantar, 40. Frenant, esquerra 3 rodona, 100. I allà baix, al fons, frenant, dreta 4 menys fora, 50. Frenar poc, mica tard, dreta 5 més, 80. Dreta 8 tope fora i frenant amb 50 i se sort de dreta 6 menys aguantar per esquerra 4, tanca 3, rodona aguantar, 30. Mica tard, dreta 7 tope fe, fora 80, dreta 8 menys aguantar, per esquerra 7 menys per dins, frenant molt i resant teu doble i dreta 3 menys, 30. Ojo, frenar molt, esquerra 8 menys i dreta 4 menys, parat, contra, esquerra 2 rodona, paella, acaba fora 10. Mica tard, esquerra 3 més aguantar per dreta 7 tope, llarga, final aguantar i frenant amb 30, esquerra 6, aquí davant esquerra 6, tanca 4 menys puta, per dreta 6 fora, ojo, frena molt, 20, dreta 2 rodona, no, 20. Paella d'esquerra 2 menys bona, 50. Situar i ojo frena, dreta 3 tard aguantar, 20. Mica tard, esquerra 3 menys fora, 50. Esquerra 7 menys, parat, aguantar 30. I mica tard, dreta 5 tanca 4, 80. Al fondo, ojo frena, esquerra 62 que tanca 5 llarga i sobre per zig-zag tope 50 vistos rectes i frenant el senyal dreta 64 que tanca 3 menys sobre pont, no interior, 80. Situar i ojo frena molt, paella d'esquerra 3 menys rodona, 50. Situar, dreta 3 que tanca 2, paella 30. Situar, esquerra 2 menys paella per dreta 4 que tanca 3, aguantar, per mica tard, esquerra 4 es tanca, aguantar, per dreta 62, tanca 5 menys fora i sobre 8 tope fora a la valla, 30. Dreta 9 tope amb fe, 100 vistos tope i al fons el senyal, esquerra 9 ràpida fora, 50. Ojo, esquerra 7 rapidíssim escup per zig-zag possible tope, acaba esquerra 7 curta mur, 80 vistos i el mur, ojo, esquerra 7 curta ràpida escup i esquerra 8 tope amb fe i esquerra 9 tope fe amb fora, 80. I ojo, frena, situa, esquerra 6 menys aguantar, 20. Mica tard, dreta 52 que es tanca 4 més interior, 50. Mica tard, esquerra 7 rapidíssima per dreta 89, possible tope 50 frenant i esquerra 8 menys contra, aquí dalt, esquerra 8 menys curta contra, dreta 7 menys escup contra, esquerra 8 contra i se sort de dreta 7 menys parat, 20, esquerra 4 tard per dreta 7 tope, 80, situar mica tard, esquerra 8 ràpida aguanta, 50 frenant i dreta 6 menys contra, esquerra 6 menys interior contra, dreta 62 tanca 5 menys parat contra, esquerra 3 menys puta tard, per dreta 7 llarga i ràpida aguantar contra, esquerra 6 menys interior contra, dreta 7 ràpida fora, 20 frenant i se sort de dreta 6 menys, per esquerra 7 menys interior contra, dreta 5 per esquerra 3 puta menys tard, per dreta 5 llarga aguantar
aguantar, per esquerra 83, tanca 6 i tanca 5, menys, aguantar, per mica tard, dreta 5 més contra, esquerra 6 més interior, per dreta 7 llarga, final menys, contra, esquerra 8 menys interior, per dreta 7, final menys, situat i frena, per esquerra 5 més interior, 50 vistos, situat, i al fondo, mica tard dreta 6 ràpida, fora 30, i dreta 7 menys, situar, 20, al fondo el senyal, mica tard, esquerra 5 més interior, per dreta 8, tope fora, 80, al fondo, frenar i cessar de dreta 5 menys, aguantar, aquí dalt, cessar de dreta 5 menys, per atac esquerra 4 més fora, per dreta 7, tope amb fe, 80, situar, i al fondo, esquerra 8, tope amb fe, 100, situar, i al fons, el senyal, mica tard, dreta 7 llarga, final menys, curta, contra, esquerra 4 menys, sobre 6, 30, situat, i mica tard, dreta 7 menys, aguantar, i ojo, frena, 50, situat, resentet amb esquerra 5 menys, puta, situar, 30, i ojo, frena, dreta 62, que es tanca 4 menys, per esquerra 6 menys, interior, aguantar, per mica tard, dreta 5 menys, llarga, aguantar, i ojo, frena, esquerra 6 menys, fora, es tanca 3, menys, puta, 20, dreta 8, menys, contra, esquerra 7 menys, interior, situat, i final, vale. L'hem passat. Patinava molt, Xavi, de primer. Ara miraré pressions. El cotxe falla molt, allò de la bobina és un espectacle. Bueno, n'hem fet un, no? Tito? Moltes segones que eren terceres, però bueno. Bueno, hi ha un tros que tinc que pedalar jo, eh? Ja ho veig. Poder sí que poso massa cosa. Poses, és que no em dóna temps. No, sí. Bueno, n'hem fet un, no? Sí. Ens han cardat moltíssim? Les codes sí, el Laiko també. Varen fer? Sí, 6-19. Va, està bé.